Hola, sóc la Clara Sánchez Castro Bonfill, periodista i cantautora. Tinc dues professions que m'encanten, totes dues són les meves passions. I amb totes dues, igual que els companys i companyes periodistes i artistes, estem vivint una crisi ferotge a conseqüència de la crisi sanitària de la Covid, que ha afectat molt especialment el sector de la cultura i els esdeveniments. De fet, per això avui sóc aquí, involucrada en un projecte que em crec, el Premi Corona Cultura. Un projecte que neix de la col·laboració entre la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA amb la intenció de donar un cop de mà al sector de la cultura a Catalunya i que avui, literalment, ens movem per la cultura. Si m'acompanyeu en aquest viatge, us explico més coses. Mireu, si una cosa ens fa falta a la gent de la cultura és que ens arribin bones notícies. Fa tants mesos que no ens en arriba cap, que les necessitem com l'aire que respirem. O sigui, ara una bona notícia és la llum, aquella espurna que encén la llum al final del túnel. Nosaltres, avui en complicitat amb vosaltres, portarem 3 bones notícies a 3 dels 86 projectes que s'han presentat als Premis Corona Cultura, projectes d'arreu de Catalunya. Darrere els Premis Corona Cultura hi ha la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA. Mira, deixa'm que truqui el president de la Fundació. Sí, digui. Hola, senyor Rivera, sóc la Clara Sánchez Castro. Hola, Clara. Ja esteu en ruta? Ja estem en ruta. Camí de Barcelona a portar la primera bona notícia del dia. Per cert, per què no ens explica com va sorgir la idea de crear aquest Premi Corona Cultura? Doncs mira, la idea va sortir durant el confinament, veient tot el que estava fent el sector cultural, que tot i amb el tancament d'equipaments i l'incertesa en què vivíem, estaven adaptant-se força bé a la situació i fins i tot creant noves accions per fer costat a la societat. Com que amb el BBVA, amb qui portem a terme ja 8 premis culturals, vam pensar que seria oportú crear un nou premi que posés precisament en valor tot aquest esforç que estava fent el sector cultural. Sí, perquè el sector cultural ha estat un dels més afectats per la crisi i alhora un dels més actius a l'hora de fer activitats i de bolcar-se amb la societat. Quan vam començar a rebre les primeres propostes de premi, vam pensar que no ens havíem equivocat. És sorprenent el teixit cultural i la capacitat que hi ha en aquest país per innovar. Sens dubte, les propostes que s'han presentat són totes mereixedores del nostre reconeixement, perquè la gent de la cultura ens ha donat el millor durant tot aquest temps sense demanar res a canvi. I tant, Jaume. Gràcies per tot el que feu. Una abraçada. Una abraçada, Clara, i felicita els guanyadors de part meva. La nostra missió és portar 3 bones notícies als 3 guanyadors del Premi Corona Cultura. El tema és que ells no saben que han guanyat el premi. Es pensen que anem a gravar-los perquè han quedat finalistes. Per tant, a partir d'ara, vosaltres i nosaltres som còmplices d'aquesta gran aventura. I la primera bona notícia ens porta al cor del barri del Raval de Barcelona. Ja hem arribat al barri del Raval. Som al carrer de la Riereta. Aquí ens esperen els dos directors d'una petita sala de teatre molt arrelada al barri que durant el confinament podríem dir que es van reinventar, van adaptar les seves obres al format audiovisual, a l'streaming, per tal de poder seguir amb la seva programació. Veniu?
Isabela, Felipe, què tal? Sou la Clara, ens hem de saludar dels Premis Corona Cultura. Claro, sí. Què tal? Com estem? Muy bien. Sí? Bueno, pues esperándote. A punt? Doncs escolta, obriu la sala, que tinc moltes ganes ja de veure-la. Muy bien, vamos. Sí, nosotros tenemos una programación de teatro. Aquí, abierto. Ahora mismo, claro, estamos cerrados, no se puede abrir, pero estamos a la espera de volver con este espectáculo justamente que tenía que estrenar y... Pasad, adelante. Ahora encender la luz. Isabela i Felipe, sou parella Sí. artística, o sigui, artística professional i personal. I personal. Que acollidora aquesta sala. Merci. No, m'estranya que la gent del barri se senti aquí amb vosaltres molt com a casa, no? Aquí a la Sala Fènix. Sí, yo creo que nuestro punto fuerte es la proximidad. La cercanía con la gente y ya ves la distancia entre el escenario y el público, 1 metro, no sé, y entonces quien viene aquí lo que busca en la Sala Fénix es esta cercanía con el espectáculo, con los actores, estas miradas de complicidad, estos momentos así únicos que yo creo solo se pueden vivir en las salas pequeñas. És un teatre proper, de petit format, vaja, tot això que ens ha faltat tant durant el confinament, perquè el vostre projecte té molt a veure amb intentar mantenir aquesta experiència tan propera, no?, d'aquest teatre que feu aquí. Rebobinem uns mesos enrere, anem al projecte que heu portat al Corona Cultura. Us confinen, ens confinen a tots, per tant la programació que teniu aquí és inviable, però de seguida s'us acudeix una manera de fer arribar al públic el teatre que feu aquí. Exacte, sí. El primer que va passar és que no volíem posar teatre que ja havíem gravat anteriorment, un teatre que estava pensat per programadors o per promoció. Volíem trobar una experiència nova, perquè estàvem mirant i el que estava passant a les xarxes, mirant el teatre que estaven posant al YouTube, al Facebook, tal, a mi no m'acabava d'agradar del tot. Sí, m'agrada el teatre en qualsevol forma, però jo crec que faltava això, no?, de portar la gent al teatre una altra vegada i entrar dintre del teatre. I llavors vam pensar com podíem fer-ho i vam pensar en això del primer pla, del plano seqüència, d'entrar dintre, de trobar angles dintre de l'escenari, de seure al costat dels actors, d'entrar dintre del bolso o de seguir a l'actor per l'escenari. Bueno, en definitiva, de fer alguna cosa diferent, algo impossible de fer en un teatre normal. O sigui, veure tot el backstage, com si estigués allò a primera, al millor seient del teatre, exacte, sí. Veure-ho tot, no? Sí. Una experiència immersiva, que es diu, no? Que de fet exactament, és el que vosaltres expliqueu. Vam aprendre coses de streaming, de com connectar un canal amb un servidor i amb coses que a mi, sincerament, no m'havien interessat mai, però que ara m'interessen moltíssim i que són molt divertides i que són molt interessants i molt útils, també. Sé que el que heu fet ha tingut èxit, ha agradat, no només a les companyies, sinó a la gent que ha tingut aquesta nova experiència immersiva d'aquest streaming, que des d'aquí a la Sala Fènix, fent aquest teatre, diguem, de confinament, no?, que heu traspassat aquesta quarta paret, aquesta famosa quarta paret del teatre, us han observat des de fora i crec que ara esteu preparant un projecte, a més per fora, d'aquí, que té a veure amb aquest projecte, precisament. Sí. Sí, es verdad. Le ha gustado bastante el proyecto en su fase de comienzo. Nos han visto desde todo el mundo, la verdad, desde Japón, desde Chile, desde Argentina, y ha sido esto como lo más impactante, porque tú te puedes imaginar una sala con un aforo de 50 personas y de repente tienes un aforo ilimitado, porque te pueden ver todas las personas que se conecten y que compren la entrada para verte online. Entonces se te abre la cabeza a una posibilidad de público impresionante. Claro, Sudamérica, teniendo espectáculos también en castellano, es una franja de público que se puede abrir a este proyecto.
y justamente desde Chile han visto lo que hemos hecho, le ha gustado y ahora mismo están preparando nos han encargado en realidad la realización y la dirección de un festival. ¿Cómo se llama el festival, Felipe? Cicloteatro Tour. O sigui que una mica d'ajuda us aniria bé, econòmicament parlant, perquè tot això va començar, com diríem a Catalunya, amb un esclop i una espardenya i molta imaginació i molta voluntat, però us aniria bé, no? Sí, la verdad que sí. Doncs mireu, Felipe i Isabela, per contribuir a tot això que esteu fent. Uau! Què? Gràcies. Sorpresa, no ho esperava. Vosaltres, entre vosaltres us podeu abraçar. A mi no, però... Ai! Quina sorpresa! Va, no ho esperàvem, això no es fa, Creiem que era una entrevista per pensar... No, realment ha estat una sorpresa. Gràcies. Sí. Gràcies. Guanya el tercer premi per la creació d'un innovador llenguatge teatral en què l'espectador se sent protagonista i viatja fins a l'escenari, tot aconseguint, a través d'una pantalla, experimentar la intimitat i la interacció amb l'artista. Moltes felicitats. Bueno, moltes gràcies a vosaltres. Era lo que queríamos. Estas palabras son lo que nosotros estábamos buscando con este proyecto, así que estamos muy contentos. Sí. Què us sembla aquesta aventura recorrent Catalunya portant bones notícies al sector de la cultura? Bé, no? Hem començat per les arts escèniques i el teatre i ara anirem cap a altres disciplines. Ho sabreu aviat. Sí. Hola, Clara. Soc Pepe Ballester, del BBVA. Ah, hola, Pepe! Com us va, Clara? On sou Doncs ara? mira, ara estem camí de Lleida, amb boira inclosa, per anar a entregar de sorpresa el segon premi del Corona Cultura. I pensava, mira, ara estava pensant precisament com n'és d'important de poder portar bones notícies a la gent de la cultura, que ho van donar tot i ho han estat donant tot durant el temps de confinament per entretenir-nos, per acompanyar-nos, per donar-nos alegria i que ara la veritat és que estan passant per uns moments realment molt complicats. Pues claro que sí, Clara. La COVID nos ha cambiado la vida a todos. De hecho, pues seguramente muchas cosas no volverán a ser lo que fueron, ¿no? Todos nos hemos visto de alguna manera impactados. A mí no deja de asombrarme la grandísima capacidad de reinventarse y de innovar que han tenido muchísimos artistas, profesionales, amateurs, entidades, personas individuales. Lo que han hecho, para mí, Clara, si me permites, ha sido de matrícula de honor cum laude, sin ninguna duda. I com n'és d'important, Pepe, que institucions com vosaltres us moveu per la cultura? Sí, efectivamente, Clara. Nosotros tenemos el honor y el orgullo desde hace mucho tiempo de trabajar de la mano de la Fundació de les Antigues Caixes Catalanes. La cultura, sin ninguna duda, nos enriquece a todos como personas y también, sin ninguna duda, nos mejora y mucho como sociedad, ¿no? Yo espero, Clara, de todo corazón que estos premios animen y motiven a continuar creando valor cultural, porque lo necesitamos para seguir avanzando y mejorando como sociedad sin ninguna duda. Segur que sí. Gràcies, Pepe. Seguim en ruta. Molt bé, Clara, bon viatge i felicita als guanyadors de parte meva y cuidemos todos, cuídate mucho, cuida de los tuyos, Clara, y muchas gracias y un fuerte abrazo.
Ara coneixerem dues llibreteres apassionades pel seu ofici. Dues dones que intenten encomanar el seu amor per la literatura infantil i juvenil a tota la seva clientela. Què va passar? Que durant el confinament, evidentment, les va agafar per sorpresa com a tothom. I van ser capaces de, amb un sol cap de setmana, organitzar-se per penjar cada dia un conte a les xarxes socials pel públic més menut de la casa. Ens estan esperant les llibreteres. Elles no saben què venim a fer, en realitat. Nosaltres sí. Hola, bon dia. Soc la Clara dels Corona Cultura. La Merche, no? La Merche i la Marina. I dedueixo que... Merche. El Rafel. Què tal? Us passo el micròfon, que així us sentirem millor. Molt bé. Bueno, aquí feu moltes coses, perquè sé que a banda de llibreria teniu molta activitat. Sí, era un dels nostres forts és que fèiem aquí activitats, amb aquesta part de baix. La veurem. I llavors tot d'animació lectora i qualsevol activitat que estimuli la lectura. I la Marina, que va quedar, diguéssim, no per atzar, sinó per culpa de tot el tema del confinament i d'haver de tancar la llibreria, fora d'aquest projecte, d'alguna manera, no? En aquell moment, Marina? Sí. Doncs jo vaig estar a Merto, com molta gent, els 2 mesos que vam haver de tancar la llibreria, però després ja ens va poder reincorporar i el que sol passar, vull dir, en aquestes situacions és el que passa. Exacte, són situacions que ens obliguen a adaptar-nos a tot el que ve, que de fet vosaltres és el que vau fer. Com que mantenim les distàncies i vosaltres sou unitat familiar, no? Sou parella vosaltres dos. Ara explicarem, ens podem treure la mascareta, separem-nos una mica més, Rafel, que això, no? Ens posem el 14 de març, que és aquell dia en què... Dia fatídic. Sí, el dia que vam tancar la llibreria. Exactament. És a dir, van confinar les escoles, el 12. Exacte. El 13, a mi, nosaltres ja ens van caure sessions, és a dir, de biblioteques, d'escoles, i va ser una reacció, mira, si és 15 dies tancats, ho farem per Instagram. Vaig sortir, vam fer un vídeo amb un cartell amb la meva filla, tot molt casolà, i vam dir a partir del dilluns 16 penjarem un contacontes cada dia a les 11 i pensàvem que en 15 dies ho tenim fàcil perquè ja els teníem tots programats, ho tenim fàcil, és a dir, no ens pensàvem que estaríem 56 dies tancada la llibreria. Aquí entres en joc tu, diguem, ets una peça clau d'aquest projecte que ens heu presentat perquè ets la cosa de la logística tècnica la portes tu, no? Sí, la logística més elemental, que és aguantar la càmera, aguantar el telèfon, gravar. De fet, la cosa va ser molt improvisada, Vull dir, sí que van caure totes les activitats programades d'un dia per l'altre, com a la majoria de projectes, entitats, empreses, però ella deia, hem de fer alguna cosa, no pot ser que ens quedem tancats, cadascú reclòs. I explicarem el conte en qüestió que no hem pogut fer en directe i el posarem a Instagram. El fet de... Res, va anar buscant el millor espai, el millor fons, el menjador, pugem a la terrassa a veure què tal. El pis aquest de Barcelona té una terrassa alta, que està bastant amunt i té bona llum. I així es va anar desenvolupant. I així va sorgir aquest contes per telèfon, que en realitat és contes per Instagram i per Facebook. Cada dia a les 11 penjàveu aquest conte, que en principi pensat pel públic això, els més menuts, entre 2 i 12, però aquí s'hi va enganxar mestres, biblioteques, va ser com una allau, no? Tothom esperava el conte. Va ser una mica la sorpresa, no? Perquè pensàvem un públic familiar, però aquí, mestres que havien de classes online, van recomanar els contes. També s'ha de dir, que va haver una feina que no es veu, que és una feina de selecció dels contes, és a dir, contes ben pensats, vam haver de demanar permís a les editorials, això també és important dir-ho, perquè també es va penjar moltes coses i el dret d'autoria va passar una mica així desapercebut. En el nostre cas vam fer una feina prèvia i llavors vam triar els contes que ens agraden a nosaltres i els contes que recomanaríem aquí a la llibreria, és a dir, reivindicant una mica l'ofici de llibreter o llibretera, no? I l'oralitat també, no? L'oralitat. Senzillament explicar un conte. Narració oral. Ni titelles ni res. Això, no? La figura del
narrador oral. Ara us faig la pregunta clau. Què faríeu si us guanyéssiu algun dels premis del Corona Cultura amb aquests diners? Què faríeu? Això és que ara, com us dic, si us toca la loteria, no? Vull dir, clar, és aquelles coses que dius, no sé, en què ho invertiríeu? Què faríeu? Segurament, de la manera que som, ho invertiríem a la llibreria. En tot cas, sí que és veritat que darrerament el món de la cultura no té massa bones notícies, no? No. Tot i que sí que la passió pels llibres s'ha rellegit molt durant el confinament, no sé si vosaltres ho heu notat, però bones notícies no masses, no? Un moment crític, delicat... Sí, i que hauríem de reivindicar. Mireu què us porto. En sèrio? Hola! Marina! Marina, mira! Marina! Mira aquí! De veritat? Llegeix, què posa? Segon premi! Home, i no t'oblidis de 3.000 euros. Ostres! 3.000 euros per vosaltres. Heu guanyat el segon premi del Corona Cultura. Això sí que ha sigut una sorpresa, però... I, bueno, moltíssimes gràcies. Per nosaltres el fet de ser finalistes ja va ser com un bany d'autoestima i de... I ara... Mira que m'han trucat i Sí. que som finalistes, clar. Us vull llegir textualment el motiu pel qual el jurat ha triat el vostre projecte dels contacontes per telèfon com a segon premi dels Premis Corona Cultura. El jurat diu que guanyeu el segon premi per la simplicitat i immediatesa amb què una llibreria singular va saber crear i mantenir durant 56 dies seguits a través de la narració tradicional de contes amb qualitat literària, l'atenció i l'interès d'un públic cada cop més nombrós. Moltes felicitats! No ens podem abraçar perquè és un rotllo, però fem així, no? Fem... vosaltres que sou unitat familiar. Ells sí, jo no. De veritat que no podem... Bueno, no sé, suposo que serà difícil explicar perquè nosaltres és molt important això i a més en un moment així, de recolzament al comerç local i des d'aquí això un crit a la cultura, no? Hosti, tu me tremolen les cames. Ai, perdó. No sabeu quina càrrega d'energia positiva és anar a donar les bones notícies als guanyadors dels Premis Corona Cultura. En portem 2. Jo ja estic amb les piles a dalt de tot. Vosaltres, que sou còmplices d'aquesta història, com esteu? Per cert, que en Rafel ens explicava que van entregar l'últim dia el projecte de la llibreria El Genet Blau. I la Merche ens comentava que va patir el Covid-19 durant el confinament i que explicava contes a 39 de febre. Ens queda una bona notícia, el primer premi Corona Cultura. M'acompanyeu? Anem camí del primer premi. El primer premi del Corona Cultura té relació amb la música. Concretament, amb la passió per la música de 4 amics que, en ple confinament, varen idear, cadascú des de casa seva, un nou sistema de negoci per afavorir la relació dels músics amb el seu públic i també perquè poguessin treure rendiment de les seves actuacions online. Un missatge. A veure... Ai, és la Maite! Clara, sóc la Maite Esteve de la Fundació Catalunya Cultura, la del jurat. Escolta, que m'acaben de dir que vas cap a lliurar el primer premi. Sobretot, Clara, no t'equivoquis, Tu no saps el que vam patir per triar. Més de 80 projectes, una passada. Però escolta, quan siguis allà, fes-los un petó molt i molt gran de part de tots els membres del jurat i això, digue'ls que estem encantats. Vinga, que vagi bé per la carretera. Un petó! Un petó, ho farem. I tant que sí, poca broma, amb el jurat
del Corona Cultura, Tenim en Joan Oller, el director del Palau de la Música, l'Àlex Casanovas, president de l'Associació d'Actors, en Pepe Zapata, el director del Club 3C, i l'Ester Vera, la directora del diari Ara. Hola, sóc la Clara dels Premis Corona Cultura. Gràcies, pujo. Hola! M'estàveu esperant una mica, no? Sí, passa. Us he fet anar tard, perdoneu, però portem un dia que Déu-n'hi-do. Doncs aquí estem, amb la plana major de les sardines, perquè aquestes són les sardines grosses, de l'Associació Cultural La Sardina. Us passo el micròfon i m'aneu explicant per saber qui sou. Tu ets la Maria. Soc la Maria, sí. Maria, i quina relació tens amb la indústria musical? Doncs he treballat alguns anys amb ells, al Festival de Música, i també porto alguns festivals més petits, com el Festival Tupper, que són jornades de música i workshops, i m'encanta la música, també toco la bateria, diria que soc bastant aficionada, no considero que la toco de veritat, i sempre m'amoc en esdeveniments culturals i sobretot de la música, sí. Jo porto grups de música, soc mànager, si es pot dir així, i també toco una mica la guitarra, com la Maria, així d'improvisat. Exacte, principiants de... Tenim bateria, tenim guitarra, tenim un mànager... També vaig tenir el meu moment en bateria, però es va quedar una mica allà, però també em dedico a la producció de festivals. I també he treballat a festivals de música i cinema i la producció de l'organització per fer-los. De fet, vosaltres us coneixeu en un festival de música l'any 2019, que va superbé, i es fa l'edició del 2020, la comenceu a preparar, passen 2 setmanes i... Sí, cadascú a casa seva i, clar, nosaltres teníem sempre i tenim moltes ganes de fer coses, no? Ens considerem persones una mica bastant proactives i actives i ens agrada molt la música i llavors estàvem a casa, avorrits, parlant per WhatsApp i també miràvem alguns Instagrams live d'artistes. Però veiem que hi havia, que de sobte tot el món es va tornar boig perquè estàvem depenent molt d'aquests Instagrams gratuïts, no? Aquests directes dels artistes gratuïts. I veiem, ostres, que com pot ser perquè els artistes realment hi ha una feina darrere. I llavors aquí va començar una mica la idea de posar en valor els artistes, no que la gent s'aprofités de veure'ls gratuïtament i en directe, sinó havíem de pensar alguna cosa que anés més enllà per donar valor a l'esforç de l'artista, a la seva feina, a la seva música, i aquí a poc ja va començar a sortir la llavor de la sardina. Les sardines. I una mica, tu que ets mànager, Arnau, tota la indústria que hi ha al darrere, perquè els artistes, i jo m'incloc, ho donem tot, no? Quan hi va haver el confinament, ho vam donar tot de manera gratuïta, però que costa que entenguin que la feina que fem val uns diners, i llavors, clar, no podem viure de l'aire, no només és a dir, el cantant, que és l'últim de la cadena, no? Sinó entendre que hi ha tota una indústria musical, com ara tu, que ets mànager, doncs que també ha de viure, no? I que ara realment no se'n passa molt malament. Clar, totalment. La sardina naixia per donar veu a tot aquest panorama musical, sempre posant l'artista com el punt inicial perquè tinguessin, que realment es posés en valor la feina que feien, però també tenint en compte la resta de gent, tant les discogràfiques, els mànagers, fins i tot la premsa, no? Vull dir, tot el que envolta la música des del principi fins al final és una cosa que s'ha de tenir en compte i s'ha de valorar, que no és gratuït, no és tan fàcil de fer com així, no? A més, teniu en compte també allò que se'n diu la bidireccionalitat, és a dir, és veritat, quan fas un concert per Instagram sí que pots enviar algun missatge, però no hi ha un contacte directe de l'artista amb el públic. En canvi, les vostres sardines en llauna, que entendríem que la sardina és l'artista i la llauna és allà on l'encaixes, doncs en aquesta llauna hi entrava un públic selecte i que tenia uns privilegis de comunicació amb l'artista que evidentment no tenia cap altra plataforma i a més el públic pagava uns diners. Sí,
Exacte, aquesta era la idea de la sardina. De fet, ja dèiem, les videotrucades es convertien en llaunes i llavors rebíem aquest artista, la sardina, amb 30 persones. Cada llauna només podia tenir 30 persones, més nosaltres com a organitzadors, i aquestes persones paguen un preu més aviat simbòlic, però el pagaven de 5 euros, tenien accés a la llauna i podien parlar amb l'artista convidat, els hi podien fer totes les preguntes que volguessin. L'artista sentia de cop aplaudiments perquè havia fet Instagram Lives, però cantava a la paret i no hi havia res a fer. Això és terrible. I de cop acabava la cançó a la trucada i activàvem tots els micros i tots podíem aplaudir. I es creava un feeling, un bon rotllo molt guai. A més, cada llauna era molt diferent de les altres i va ser una experiència molt maca, sí. Escolteu, quant de temps fa que no us donen una bona notícia, vosaltres? Així, quant de temps fa? Més d'un any, potser? Més No ho sé, no ho sé. Més d'un any. Més d'un any és molt de temps. Però, esclar, les bones notícies... Ostres! Què? Uah! Sí o què? Farem moltes sardinades. Heu guanyat el primer premi Sardines del Corona Cultura. 5.000 euros per tirar endavant, per treure de la llauna aquestes sardines que heu estat. Què? És una molt bona notícia, sí. Us hem enganyat una mica, perquè avui no hem anat a veure els finalistes del Premi Corona Cultura. Hem anat a portar 3 bones notícies als 3 guanyadors que pensàvem que aquesta part emocional feia molta falta. Ai, és veritat! La Sardina Music de l'Associació Cultural La Sardina guanya el primer Premi Corona Cultura per ser capaços de reinventar-se amb un projecte de qualitat, interactiu, capaç d'arribar a nous públics a través d'un nou model de negoci que aconsegueix donar valor a la cultura i a la professió dels músics. Moltes gràcies. Moltes gràcies, jurat. Felicitats. Quin regal de dia!